això, anem fent llauradors que a veure també en los boleros i tot anem a vendre guapos. Però la realitat és que nosaltres representem els llauradors i anem de llauradors. Però anem per aquí pels puestos i van la gent, per los habitantins, van normalment en flors al cap, los altres van de molt de vestit, però nosaltres com ells érem gent senzilla, llauradora, treballadora, matat, on nosaltres ens posem això per si antes posaven antes les garrofes i ara per si cau algo. Si ens tiren alguna cosa, ens diuen, nosaltres posem així, no, tireu algo. Ja esteu. És que jo sóc una mandaïta. Ja, molt bé, vale. Un aplaudiment, xiquets i això, ha vingut a través de Raquel, que era una part de les camarades, i ara com ja té l'os a casa, ho té tot planificat, ha tornat a vindre Immaculada també, ja té les xiquetes més guapetes, i aquestes dues senyores... Ah, doncs molt bé, ara, escolta, no vos lleveu això, eh? No t'abanda, per el sermó. Vale, va, doncs tot l'escenari ple, la foto de la feina.